Símbol 1, segona i tercera part. Recordarem que fa poc a la primera part el vam acabar de la següent manera. Vam crear un webmix amb 52 blocs lliures que podíem utilitzar per ampliar el nostre símbol 1 i ampliar els marcadors d'adreces que nosaltres vulguem. En aquesta segona part, tal com podeu veure al títol, farem l'editar un bloc, el moure, el suprimir, el posar una icona i el canviar una imatge. Veurem que això ho podem fer fàcilment seguint les petites instruccions que ara us donaré. Primer que res ens posarem a l'opció d'editar un bloc. Per editar un bloc, el més senzill és marcar el bloc que nosaltres volem editar amb el botó dret del ratolí. Utilitzarem l'opció editar un bloc i ens sortirà com si nosaltres l'anéssim a crear, però amb tot posat. Senzillament, al editar, el que nosaltres podem fer és modificar qualsevol dels paràmetres. Mirem a continuació també com se fa el moure en bloc. Per moure en bloc també farem el mateix. Ens posarem damunt del bloc que nosaltres volem modificar, clicarem amb el botó dret del ratolí i del menú triarem l'opció moure. Al utilitzar l'opció moure ens sortirà aquesta nova finestra. Aquesta nova finestra ens diu en quin webmix el volem posar i quina opció volem triar de les dues que ens posa aquesta finestra. O moure'l posant-lo d'un webmix amb un altre o bé copiant-lo. En aquest cas deixarem el bloc al webmix origen i el posarem copiat amb un altre webmix. Per fer això només cal apretar l'icona moure un bloc. Així de senzill. Evidentment encara hi ha alguna més senzill, que és suprimir un bloc. Si volem suprimir, de la mateixa manera ens posarem al damunt del bloc que volem suprimir, clicarem al botó dret del ratolí i al menú contextual triarem l'opció esborrar. A l'esborrar, aquest bloc desapareixerà. A continuació, mirem la manera de canviar la icona d'un bloc. Fixeu-vos que tenim aquí el quadre de creació del bloc i també d'editar un bloc. Veu? Aleshores, si hi ha un bloc que nosaltres volem canviar l'icona perquè no ens agrada o perquè no n'hem posat cap, senzillament hem d'anar a l'opció de triar la icona. Ens sortirà una altra finestra on hi ha una sèrie d'icones molt gran. A part d'aquestes que tenim aquí, amb aquesta barra de desplaçament podem veure moltes més que estan avall i també diferents categories que les tenim aquí posades en color blau. Marcant cada categoria surt un grup d'icones. Una vegada hem triat la icona i l'hem marcat i se'ns ha posat aquí a la part del bloc, farem salvar, guardar i una vegada hi ha aquesta finestra se'ns ha tancat, només cal fer salvar el bloc que nosaltres estem modificant. Sempre hem de salvar perquè la modificació es pugui veure en pantalla. A continuació, farem una cosa molt semblant que és pujar una imatge, però la imatge, a diferència de l'icona que està a la mateix símbol 1, tenim la imatge que deixarà pujar, la tenim al nostre ordinador.
La manera més senzilla de canviar i posar una imatge és carregar-la i al símbol 1 triar-la i modificar-la de la manera següent. Primer que res, apretarem l'opció pujar una imatge. Després de pujar la imatge sortirà aquesta finestra on tindrem la paraula navega. El navega vol dir exactament que buscarem a on tenim les imatges. Jo les tinc totes aquí preparades amb una carpeta que es diu símbol 1. Fixeu-vos que està a la barra d'adreces i tinc diverses imatges, diversos logos posats aquí. Una vegada tenim el logo aquí, triarem el que volem posar i a continuació farem carrega. Al carregar aquest logo ens marcarà el logo en si o bé un tros. Farem amb aquesta la modificació de la imatge més gran, més petita i l'adaptarem amb un bloc i farem utilitza la selecció del bloc. Una vegada hem utilitzat la selecció del bloc ja la tindrem posada al bloc que correspon. Bé, ara us ensenyaré la part 3. La part 3 té un contacte del navegador, el Firefox i el Chrome amb el símbol 1. Ja sabeu que tant un com l'altre s'hi pot afegir complements. El símbol 1 Bookmarker és un complement que podem utilitzar amb Firefox o amb Chrome. De la manera següent. Primer que res, ja posant-nos directament amb el navegador Firefox, anirem a buscar l'opció de complements dintre del menú Eines. Menú Eines i el segon complements. D'aquesta manera ens sortiran els complements que volem buscar. Farem una cerca de complement i posarem símbol bookmarker. Ens sortirà un complement que és aquest, símbol bookmarker. L'instal·larem fent l'opció install i ens sortirà automàticament una nova senyalització a la barra d'eines. És aquesta creu, que jo li dic creu de farmàcia perquè és de color verd. Senzillament, aquesta creu ens dona que tenim el símbol bookmarker posat al nostre navegador. Una vegada, per fer-lo servir, és tal com us ensenyaria a continuació. Si nosaltres volem fer servir el complement símbol 1 bookmarker, primer que tot ens posarem a la pàgina on volem afegir aquella pàgina amb un marcador. Volem crear un bloc directament d'aquella pàgina. Posarem, per exemple, la pàgina HP Store, la tenda de l'HP. Primer que res, ens anirem a la tenda de l'HP. Ja veieu que és aquesta d'aquí i té com a adreça hp.com. Una vegada això, apretem el botó del símbol bookmarker i ens sortirà aquesta finestra addicional. En aquesta finestra addicional ens surt el nom ja posat, que és el nom de la pàgina web que nosaltres visitem. Marquem l'opció de mostrar el text perquè se'ns mostra aquí. Li podem canviar el color i posar-li el que vulguem, en aquest cas roig, i aquí tenim el webmix on nosaltres ho volem posar. Podem posar-lo a l'escriptori que ens surt per defecte o bé canviar-lo. Per canviar-lo només cal que apretem en aquesta fletxeta perquè s'obri el desplegable de webmix. Ho podeu veure a continuació.
En lloc d'escriptori, aquest el vull posar a programes. Per tant, una vegada tenim el nom, el text marcat, el color i el webmix seleccionat, com podeu veure aquí, només cal afegir al teu símbolo la part d'aquest webmix. I a continuació ja el tenim afegit. Això ho podem fer tant amb el símbolo, amb el nostre navegador Firefox, com el que utilitza senzillament el Google Chrome. I això és tot. Espero que això us pugui servir i us pugui ajudar a fer més fàcil el símbolo. Gràcies per tot i fins una altra.